Algemesí ha celebrat un any més la festivitat de Sant Antoni, patró dels animals. Les fogueres iniciaren els actes festius en honor a Sant Antoni. I el diumenge, com és habitual, va tindre lloc la benedicció dels animals a la plaça Major, organitzat per la regidoria de festes amb la col·laboració de diferents associacions de la ciutat. Este acte va guanyant cada any més adeptes. Des del Parc Bernaguinovart, el so de Tabal i la Dolçaina de l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina d'Algemesí acompanyaren a una gran quantitat de cavalls que des de fa uns anys venen de diferents punts de la comarca, llevant la desfilada fins a la plaça Major. Després, com ja és habitual, s'uneixen tota classe d'animals de companyia i altres més exòtics. Tots reben la benedicció baix la atenta mirada de molts veïns, sobretot menuts, que no volen perdre's l'espectacle.